Som una gent que no venim del no-res, venim des de fa ja molt de temps, tenim experiència i sobretot tenim una cosa que en política és molt important, tenim ideals. I jo el que demane a la gent d'Ontinyent i a la gent de la comarca de la Vall és que aposte per la gent que tenim ideals, per la gent que estem en política perquè creguem que amb la política es poden canviar les coses. Quiero terminar con un adiós, con este pequeñito cartel que utilizamos en el 2007 y que nos costó un poco más de hacerlo realidad, pero esperemos que el 20D sea realidad. Adeu, PP, adiós, PP. Per tu, Paco. Sempre a la nit il·luminant entern, vell futur, una augusta contrada. Seràs el rem que fa pujar el pa, seràs el sol i seràs la collita.